avui presentem dos llibres diferents, perquè el Josep i jo hem començat a llegir dues coses que ens han agradat i no hem arribat a temps d'intercanviar-ho, però parlant-ho hem vist que eren dos llibres compatibles que, a més, casualment o no, són de la mateixa editorial, que sí, és Turner. Ens paguen molt per aquesta anunció. És una passada. I el que jo vaig trobar-me, perquè són aquestes coses que sempre dic, que et trobes el llibre i el llibre et tria, és el primer bocado de la B. Wilson, Turner, que és un llibre que parla del menjar, de com mengem, de per què mengem. Llavors incorpora, clar, molts conceptes, perquè és un tema amplíssim, és a dir, des dels tipus de menjar infantil, sobretot a la infància, parla molt de la infància, com ens acostumem a menjar. I llavors, a partir d'aquí, hi ha exemples de tot el món i coses com, per exemple, a mi ens va sorprendre molt el fet de què és la gana. I tu què has llegit? Jo he llegit... Bueno, triem els llibres segons els interessos. Tu aquí has amagat que has tingut un fill amb uns problemes d'alimentació... Que aquí no surten. Ah, fallo. Que ha fet que el tema t'interessés. Clar. Doncs jo m'ha caigut a les mans un llibre que es diu L'Espanya vacía, d'un tal Sergio del Molino, que no conec de res, un jove nascut l'any 79, que toca un tema que està de moda, que és Espanya. Ah? Sí, Espanya. Sí. I defensa la teoria de que la meitat d'Espanya, i ell la situa geogràficament, les dues Castelles, Aragó i Extremadura, més o menys, no ve de 10 quilòmetres ara, només tenen, no arriben ni a 8 milions d'habitants. I tot la resta dels 46 milions que habiten Espanya estan tots al voltant. I per això diu l'Espanya buida. I aquest territori, perquè amb això s'hi inclou Madrid, no qual cosa, només hi ha dues ciutats, a part de Madrid, que superen els 300.000 habitants. Llavors, aquesta Espanya buida, precisament, és la que ha determinat durant dos segles la història de tot l'Estat. Bueno, és que jo ara, que també, clar, jo tinc a la UOC, estic fent això, i expliquen que aquesta Espanya buida tria el 40% dels diputats. Clar, bueno, és que parla de moltes coses. A partir d'aquesta idea, el que m'ha agradat és que toca molts temes i els hi dona una perspectiva inèdita. Potser és la joventut que li fa veure les coses d'una altra manera. I ens repassa des de la Constitució del 78, en què es va fer allò de donar més escons a aquesta Espanya pobra perquè convenia a les dretes, però repassa moltes més coses, repassa el carlisme, repassa fins i tot el neoruralisme. M'ha agradat per això. Potser el defecte del llibre és que al final no formula una teoria ni dona una solució. Bueno, però com que fa pensar tant... Aquí tampoc, és que també, veus? No acaba, no et diu per menjar bé has de fer això o l'altre o el menjar bé. No. Aquí va presentant moltes coses al voltant del menjar i moltíssimes coses que diu, no acaba fent cap teoria completa, però et dona molta reflexió i molt coneixement nou. Doncs aquí igual. És interessantíssim i és una font de reflexió, que és el que busquem. Ens el canviem. Va, aquesta setmana canviarem el llibre. Molt bé. Gràcies.